Bueno, Beatriu, Cristina i Maria, benvingudes. És molt interessant perquè se desconeix, se diu moltes animalades, o se desconeix totalment que és això de les magues de gener, i volíem que, bueno, pues primer, vosaltres personalment, com us emboliqueu en un projecte aixina, que costa llançar-hi de més, i que mos contareu un poquet també d'on venen això de les magues de gener i en quina situació estem. Aixina que comenceu per la vostra implicació personal. Bé, vaig a començar jo. Aquesta festa és laica, republicana i feminista. Com la Constitució? Partint. No sé jo si la Constitució arriba a tot el que nosaltres volem transmetre al carrer, no? És una festa de festes, també, perquè és una festa que està des de fa 9 anys i ja som una tradició a la ciutat de València. A més, l'hem exportat, no volia oblidar-lo, ho vaig a dir ja en un inici. L'Ajuntament d'Altafulla, el Tarraconès, el dia 2 de desembre va fer la seva cavalcada de les magues, no? Per tant, és un orgull també per a tots nosaltres, com valencians i valencianes que som, que una festa que va sortir a València per una situació bèl·lica, en 1937 va ser la primera cavalcada dirigida a la infància evacuada que estava al nostre voltant, en els municipis i en la mateixa ciutat de València. Perquè utilitzeu com a dos noms, les magues de gener i la festa de la infantesa. Sí, és que són dues coses. Durant també l'any 37 el que es va fer és la festa de la infantesa. Embolicam també des de en aquest moment l'Ateneu Popular, que era l'Ateneu Mercantil, la mateixa societat Coral Micalet, també va començar la festa, el gremi d'artistes fallers i un fum també d'associacions. Nosaltres fa 9 anys el que vam fer és mirar-nos, enguany és 9 anys, mirar aquest espill, no?, de lo que vam fer en un moment tan crític per a la nostra societat, no?, en tanta desfeta que n'hi havia, i aquesta possibilitat tan màgica de fer una festa que sí que va tindre una part política perquè estàvem en guerra, el govern de la república estava a València, però el significat de totes les poblacions del cinturó de València i més enllà participaren, no? Es van fer joguines gegants i molts col·lectius participaven. A partir d'ahir, nosaltres vam dir, bueno, si esto es va fer, va funcionar, va ser una idea fantàstica, no se parla de religió. La dona és la protagonista perquè era una amazona en cavall, no? Simbolitzant la república, i nosaltres a partir d'ahir pues la vam modificar i la hem adequat al segle XXI. No té més sentit nosaltres de que anem en banderes ni en, no? Nosaltres, tota la gent que participa, lo que vol mostrar són els valors, no? Res més, per això no portem banderes ni lemes que no siga una història que als xiquets i a les xiquetes tenim que inculcar i treballar per ells, com enguany, i en esto ja acaba i passa la paraula. Enguany és l'aigua és màgica, no? Per a també conscienciar de que no podem llançar ni una goteta de més, perquè a més sembla que des de setembre no ha plogut, no? Doncs per això l'aigua realment és màgica i a partir d'ella és la vida. Molt bé. Què voleu afegir, a Beatriu, Maria? Ai, a veure, afegir poc perquè, bueno, a Cristina Escrivà, ella sap que jo li dic la gran maga perquè és, diguem-ne, la gran artífex de tot això, gràcies al seu impuls personal, ha pogut coallar una manifestació cultural des del meu punt de vista de primer nivell a la ciutat de València. Com bé ha dit, fa 9 anys que es fa. Al principi, en la teva introducció, José Ignacio, has comentat això de que hi ha gent que no la coneix, i per sort molta gent la coneix, efectivament, perquè són milers de persones les que ens acompanyen cada any. Jo he tingut la sort de ser 2 anys maga,
Mar Igualtat, A veure, conta, sí, sí. Aprofita per contar, sí, sí, això. Què són les magues? Perquè són tres figures. Són tres figures. Alegòriques. Sí, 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 alegòriques, clar. Som la maga Llibertat, la maga Igualtat i la maga Fraternitat Sororitat. Cadascuna portem el nostre color. La maga Llibertat porta el color roig, Fraternitat Sororitat el groc i Igualtat porta el color morat. I el que es pretén també, el que s'ha pretès des de sempre, és procurar que les dones que representen cadascun d'aixòs valors democràtics indispensables estiga relacionada un poc també en eixe vessant. No? I jo vaig tindre la gran sort de, després d'haver estat com a sufragista, perquè també eixim un nodrit grup de dones sufragistes en honor i homenatge a aquelles que van aconseguir el que avui en dia sembla una cosa tan senzilla i fins i tot denostada, que és anar a una urna a posar un vot, doncs en honor a d'elles, doncs vaig poder eixir i arran d'ahir doncs se'm va proposar ser maga. I el que comentava, cada any hi ha més persones en el carrer, xiquets i xiquetes, sobretot mirant-nos, gaudint, recollint les roses de paper que donem. Nosaltres no llancem caramels, jo recordo això que ho explicava Cristina. Nosaltres no volem que cap xiquet, no volem que cap xiqueta s'hagi d'agenollar per a replegar res de terra. Nosaltres ho donem en mà i a banda també repartim poemaris infantils. Con un problema que tenia de més de l'obesitat infantil i el sucre, sí, no? En la claríssim. Dieta. Efectivament, i encara que ara ja han inventat també els sucres, els caramels sense sucre, per a nosaltres és un gest. Nosaltres no volem a cap persona ajupida, no volem a cap persona de genolls, i els mirem als ulls i la cara d'il·lusió dels xiquets i les xiquetes, sobretot de les xiquetes, tot s'ha de dir, de veure que n'hi ha tres dones referents, sí, sí, perquè normalment en totes les coses, perdoneu que vos ho diga, sí, i incidint en el tema feminista que esmentava Cristina Des, les dones som la meitat de la població, però no som la meitat de tot, no estem la meitat de tot. I en les representacions populars, normalment, a les dones se'ns posa de florero, perdoneu que utilitzi aquesta expressió. Per sort ja n'hi ha molts canvis, no? Gràcies a que hi ha moltes dones valentes que volen participar en igualtat de condicions en qualsevol manifestació cultural i festiva. I així, clar, és que són tres dones, som tres dones, som, i les xiquetes poden ser com nosaltres, som d'ara. Això també ho dius tu, que és donant la cara, no? Sí, nosaltres donem la cara. Sí, sí. No ens maquillem perquè no se'ns reconega, no ens pintem la cara perquè no se'ns reconega, som qui som, fem una roda de premsa en què ens presentem, i volem ser ni més ni menys que un model per a totes les criatures i en especial per a les xiquetes, perquè puguen ser el que vulguin. Clar, en este món. Sobretot transmetre els valors que ha dit Cristina. Bueno, en el meu cas, jo he tingut la sort de ser maga de la Llibertat. Un orgull, perquè, i més ara perquè la paraula llibertat en boca d'algunes persones és un insult. Aleshores, reivindicar el veritable sentit del que és la llibertat, pense que és fonamental i que sí que sí, les xiquetes han de practicar-la i han de saber quina és la verdadera llibertat. No poder prendre una cervesa en una terrassa o coses d'este tipus que devaluen totalment el valor que té. I com també la convivència, el respecte, la igualtat. Vull dir que són valors fonamentals. I com tu estaves dient, ahir per la vesprada jo estava donant un taller de teatre que dona tots els dimarts a xiquets i xiquetes. Les mares i pares i els xiquets me preguntaven: enguany què va passar en la cabalgada de les magues? És a dir, que ja hi ha una expectativa perquè la gent ho vol, perquè la gent que ha vingut ho desitja. Correcte. Clar. Bueno, jo crec que... Un incís, i això és important el que acabava d'esmentar Maria, perquè som un esdeveniment ciutadà. Sí. Som un esdeveniment ciutadà, no som un esdeveniment que munta una institució. Clar. No, som entitats culturals, entitats cíviques, entitats socials i persones individuals les que volem mostrar una altra manera de celebrar el solstici d'hivern. Sí. No, això és molt, molt interessant, perquè a més vos preguntàvem primer a vosaltres personalment com vos impliqueu,
I està molt xulo el que deia Beatriu també, que sou gent que dona la cara, però darrere de la vostra cara n'hi ha moltes coses, perquè sou gent molt activa, sí, treballant en molts fronts en la societat. No? Sí. N'hi ha també un fum d'entitats que recolzen la qüestió, no? Com està això? Perquè això és un tema ciutadà, però també persones de a peu, que ara farem una crida perquè tot el món pense en com recolzar el projecte, però també organitzacions, no, Cristina? Sí, jo tinc així un escrit. Sí, mira, som un col·lectiu de col·lectius. Som nosaltres, bueno, formem part d'aquesta comissió organitzadora de la Festa de la Infantesa, que culmina a la cavalcada de les Magues de Xener. Festa de la Infantesa perquè se fan actes alternatius també al voltant de sempre de la infància. O, per exemple, una exposició on l'Albufera és la protagonista, o algun tipus de taller per a fer flores de paper o papiroflexia. O sigui, sempre abracem un poc aquesta, que és la també el que se feia en el 37. Què més? Pues, nosaltres representem una trentena de col·lectius socials que van a sortir. Són ja més de 30. Si algun altre col·lectiu se vol apuntar que no ha estat mai, vol sí, anar, què té que fer? Posar-se en contacte. Ara passarem també, i ho direm, estem en les xarxes socials, o sigui, simplement posant Festa de la Infantesa, apareguem. No? Ho dic perquè hi ha des d'escoles d'animació, sí, gent d'oci i temps lliure, tallers d'infància, cases, espais que estan i que tal vegada seria interessant que pogueren volcar ara inclús demostrar coses que fan les nanes i els nanos, sí, que fan en la seva activitat. I a més, nosaltres hem editat materials didàctics, no? Enguany no, perquè ara parlarem i entrarem en el tema del finançament. Però deixa'm que acabi dir perdona. Que som col·lectius socials, memorialistes, sindicals, culturals, artístic i musical al País Valencià, que se van constituir per a fer aquesta festa a Inrany. I que, com hem dit abans, ja el que fem és que reivindiquem els valors universals i transmetre aquesta alegria en un moment diferent també a el que és altre tipus de cavalcades, perquè la nostra també es fa per el dia. No volem que els xiquets i xiquetes tinguin que sortir per la nit, que es cuiden molt, i volem que siga a una hora ja més agradable. I a més són molt protagonistes per lo que conteu, o sigui, no només n'hi ha xiquets i xiquetes que observen, que miren, sí, la cabalgada, sinó que ixen també molt. Sí. Participen en moixarangues, sí, en... Ahir volia incidir, clar, jo, les entitats, sí, en les entitats, moltíssimes participen, sí, no només en l'organització de la cavalcada, sinó en la cavalcada mateixa. I això, clar, també ens diferencia moltíssim d'altres. Som una festa totalment oberta a la ciutadania i en la que esperem i demanem la participació activa de tot el món. Nosaltres enguany, a més també demanem ajuda econòmica per a editar un llibre de poemes, no? Que ara la meva companya i amiga Maria pot llegir un o, perquè són poemes que estan adreçats a ells. Vols llegir un poema per a la infància, i nosaltres hem fet un merchandising en l'empresa Goteo, que és Goteo.cc/cavalcada, i ahir des de 20 euros fins a lo que la gent vulga, perquè realment el diner, el que volem és per a poder obsequiar en la cavalcada. Hem dit abans que nosaltres no llancem, no donem, no? I entonces la idea primera és poder conseguir. Té molt que veure con la situació de la sostenibilitat també, això de llançar i dir, bueno, lliureu, entregueu, doneu a la gent que té interès. A més volem que sigui una cosa útil, clar, perquè el poemari, ja veureu que és preciós, aquest poemari, qualsevol persona que el tinga el podrà reutilitzar durant els anys i llegir, i fins i tot qui és docent podrà utilitzar a les seues classes, a l'aula, i les famílies podran continuar llegint-lo als seus fills i filles. Vull dir, és un obsequi que sobrepassa el que és estrictament. I a més és obsequi, perquè ens han obsequiat els poemes. Sí, des de, no sé, vinga, se poden nomenar molts, però els millors poetes, homes i dones, les tenim en aquest. Vinga, Maria, dona'm una poesia. Poesia, Cançó a la pastera, de Manel Alonso i Català.
Rum, rum, trac a trac, ja canta la barqueta, rum, rum, travessant la mar. Rum, rum, un estel fa de guia, rum, rum, vers la felicitat. Rum, rum, anem deixant enrere, rum, rum, la violència, la fam. Rum, rum, una platja ens espera, rum, rum, camí de llibertat. Rum, rum, jo cante l'esperança, rum, rum, travessant l'alta mar. Rum, rum, trac a trac, rum, rum, trac a trac. Que bonic. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. És superxula, eh? Sí, sí. Totes han col·laborat, super... no, n'hi ha un fum, n'hi ha un fum i, de, i, de i reprenent el tema del finançament, perquè sí, sou molt, molt atrevides, llançar un projecte ciutadà i en el que està caiguent en les administracions, suposa que vos han cridat les administracions per dir, oferir-vos ajuda, perquè clar, això és una activitat. Però una cosa volem deixar ben clara, mai cap institució ha subvencionat la cavalcada dels Magues de gener. Toma ja. Això toma que quede clar, perquè no ho hem volgut tampoc. Nosaltres no hem volgut mai dependre de cap subvenció, de cap administració. El que sí que és cert és que algunes entitats que participaven o que han participat sí que rebien subvencions, però per moltes altres coses. Per moltes altres coses. I no ho hem rebut mai, per això algunes, suposo que pel que comentaves abans en la presentació, no? Hi ha hagut moltes males informacions, perquè, insistim, mai ha hagut cap línia de subvenció de cap institució pública a la cavalcada de les Magues. I a més, això a nosaltres ens agrada que siga així. Clar. No, però sí que és molt interessant, és dir, que el donar a conèixer que depèn de la ciutadania que se puga fer. Depèn de totes. Depèn de totes. Hi ha que dir que també podia haver alguns tipus d'altres ajudes. En la pàgina web de l'Ajuntament avui n'hi ha una crida a patrocinar la cavalcada de Reis. Veus tu, mira, obrim això. És que és una cosa... Les Magues obrim pas. Nosaltres ens començàvem a fer la cavalcada temàtica. Molt bé. I després van copiar-nos la cavalcada temàtica. És que... Però un dels exemples anem a obrir. Total, i a més volem denostar-nos, no? A nosaltres, com si volguem imitar, no? Perdó, a nosaltres ens imiten. Clar, que no és el mateix. És tot un orgull. Sí. Bueno, anem al goteo, perquè és goteo.cc/cavalcada. Però si poseu cavalcada, goteo, també apareix. I com estan anant? Perquè queden ara, que queden 9 dies, queden per a la campanya del goteo. Vinga, pues no espereu l'últim dia, no? A la gent que mos està sentint o que mos sentirà. Feu-lo avui, perquè a més, si teniu que continuar en aquest costum del dia de Nadal, de les estrenes i demés... Això no va dir jo. Els iaios i les iaies, els papis i les mamis, pues regaleu als vostres descendents algo per a que pugui ser la cavalgada. Jo, com? Si tota la gent que ens ha preguntat si se fa i que quan se fa i l'horari i tot això, col·labora, superem amb moltíssim el preu mínim que hem posat, que és molt transparent també. Sí. Nosaltres diem en què s'inverteixen els diners i som clares. En això quadrem molt també en la línia del programa. No hi ha més a més que té recompenses, començant per el poemari, altre tipus de materials. I la recompensa màxima, contribuir en primera persona a celebrar la festa de la infantesa i la cavalcada de les Magues 2024 a la ciutat de València. Això és una recompensa. Expliqueu-me això, perquè queden 10 dies, ja porteu, normalment són 40 dies, n'hi ha 45 cofinançadors soles, que el que esteu dient, molta més gent haurien d'animar-se. N'hi ha 2.336 euros en aquests moments, el mínim és 6.000 euros, que heu fet una quantitat mínima, i un òptim de 7.000, i que tampoc sé, per a fer una cavalgada, està clar que sobretot el voluntariat, l'activisme, la militància, és el que ajuda. És que no fa falta malbaratar diners. Efectivament. Sabeu? Bé, doncs, pues, com funciona? Recompenses, tenen que... doneu a la gent que aporta el poemari... La xapeta d'enguany, que sempre... a més, totes les persones que participen la porten, la xapeta, el poemari aquest, torna a dir el títol, vols llegir un poema per a la infància, no cal que es comence a dir, perquè si no pararíem dels poetes que col·laboren altruistament també en el llibre, i també altre tipus, per exemple, un llibre sobre les colònies escolars, comptant també tota la xarxa que es va fer durant la República per a salvaguardar la infància.
infància a través del Consejo Nacional de la Infància Evacuada, és un monogràfic. Donem també alguns materials d'altres poemes musicats en col·laboració també de professors de conservatori, i també pues, en el primer any van tindre que fer sobreviure a través d'un vídeo que va dirigir Sergi Tarín, i també és una part també dels obsequis que es dona, a més del típic certificat, sí, i d'alguna, no l'hem dit, però aprofite dir-ho, perquè som les magues qui escriuen als xiquets els desitjos dels anys. Que és al revés del que passa tradicionalment. I això també forma part de les recompenses. I de la màgia. Mos quedem sense temps, hem d'acabar, però recordar a tot el món que n'hi ha un Facebook que se pot seguir, que és dins del Facebook Magues de Gener. El Goteo, dins de goteo.org, poseu Cavalcada de les Magues de Gener i veureu que en seguida està obert i demés. Algun altre contacte, n'hi ha alguna altra xarxa social o algo per a contactar, un correu, un telèfon? És que està tot en la xarxa i estem en tots en el Facebook Twitter també, sí, Twitter també. El Twitter com és? Sí, també, espérate, lo tenim lo... Bueno, sí, no us preocupeu. Mentrestant, no sé si hem dit bé, el dia. No, el dia. El dia que és important. Bueno, nosaltres farem, si va tot bé, la roda de premsa el dia 27. I el 27 de desembre farem la roda de premsa, que allà explicarem i presentarem ja els noms de les tres magues d'enguany. I això és un altre tema que manteniu ahí en secret. Sí, mantenim en secret. Molt bé. I després, el dia 14, diumenge 14, normalment es comencem a les 11, i el recorregut és el tradicional, si no passa... Diumenge 14 de gener. Sí, mira, tenim Twitter, Instagram i els magues de gener. Molt bé, vale. Pues ara el posarem perquè després editarem el vídeo d'esta entrevista i el farem circular per ahí, però el més ràpid possible. Perquè això és un treball que aquí fa Juncal, que... Pues Facebook, Twitter i Instagram. Molt bé. I Instagram. Estem a totes. Molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies per tota la feina que feu i tirem endavant. A vosaltres. Gràcies. A vosaltres. L'únic que tenim que és que creure en el projecte i tindre moltíssima il·lusió, perquè és un escatit d'alegria, simplement totes les cares de les persones que participen i que miren, és que és algo, no sé, que nosaltres juntem la tradició valenciana com no pot ser una altra cosa, però després també estem ahí totes i tots creient que aquesta és una festa per a quedar-se i una nova festa per al segle XXI i un orgull també, si lo pensem, per la ciutat de València. Molt bé, pues moltíssimes gràcies i, bueno, pues esperem que sigui un èxit i seguirem en la qüestió de la roda de premsa el dia 27 i, bueno, farem una crida per al dia 14 en l'agenda. Agenda que ara Juncal passa a llegir l'agenda dels propers dies.